Els batles dels municipis de Mallorca més afectats per la borrasca Glòria han demanat a la delegada del govern que els autoritzi per poder fer feina dins de la franja que és competència de demarcació de costes o bé que aquesta administració actuï amb rapidesa. L'objectiu dels ajuntaments és poder arribar a l'inici de la temporada turística en condicions i evitar una imatge que ara qualifiquen de vergonyosa i caòtica. Bon vespre. La delegada del govern, Aina Calvo, ha explicat que hi haurà inversions directes per valor de 4,4 milions d'euros i ha anunciat una futura línia d'ajudes. La trobada s'ha celebrat avui a Hora Baixa a Cala Milló un mes després del temporal, però no ha satisfet per complet les expectatives municipals. El batle de Capdepera, el socialista Rafael Fernández, n'ha sortit indignat. De totes les situacions que ens esperàvem, aquesta ha estat la més nefasta, és que vull dir, se'n riuen de nosaltres. L'altra notícia del dia la trobem a Eivissa. La Direcció General de Salut Pública ha activat avui migdia el protocol davant un possible cas de coronavirus. El pacient és un home que presenta símptomes lleus i que recentment ha estat a Itàlia. Personal sanitari ha pres mostres de l'home que roman tancat al seu domicili. Les mostres han estat remeses a zones passes en espera de conèixer els resultats definitius. Aquest dimarts s'han confirmat dos nous casos positius dins territori espanyol, un a Tenerife i l'altre a Barcelona. L'oposició parlamentària demana la dimissió de la consellera balear d'Afers Socials, Fina Santiago. Consideren que el govern no ha actuat en diligència en els casos dels menors tutelats explotats actualment. L'executiu assegura que qualsevol indici de maltractament s'ha enviat a la Fiscalia. I el govern ha demanat a autoritat portuària que no accepti reserves d'amarrament per creuers a Palma a partir del 2022. Es tractaria d'una mesura provisional mentre es negocia amb les navilieres, limita el nombre de les escales i creueristes en els mesos de major activitat. L'objectiu és posar fi a la sensació puntual de massificació. I després de 8 anys de negociacions, aquesta signatura que veig representa donar llum verda a l'ampliació del parc fotovoltaic de Son Salomó. Promotors, la societat proteccionista Martí i Vella i el Consell han firmat un acord que permetrà generar el 20% de l'energia a Menorca.